Benvinguts a la cuina de l'univers. Bé, de fet, aquesta és la cuina de casa meva, però d'alguna manera l'univers i la natura funcionen de forma semblant a una cuina. En una cuina podem transformar els ingredients d'una forma física o d'una forma química. L'aigua, com qualsevol altra substància, pot passar d'un estat físic a un altre. Si escalfem un tros de gel, es fondrà i es transformarà en aigua líquida, que si seguim escalfant, es transformarà en vapor d'aigua. I a l'inrevés, si refredem el vapor d'aigua, es condensarà i es transformarà en aigua líquida. I si baixem encara més la temperatura, arribarem a tenir-la en estat sòlid o gel. Tot i que canvia d'estat, l'aigua no canvia la naturalesa que té. Continua sent aigua. Aquesta és una transformació física. En canvi, mireu què passa quan faig un ou ferrat. La matèria no només canvia d'estat, sinó que també es transforma. La clara ja no té les mateixes propietats que tenia fa un moment i no podrà tornar-les a tenir per més que la refredi, l'escalfi o l'evapori. O encara més clar. Quan cremo el llumí o encenc una llar de foc, la cendra que me'n quedarà no tindrà cap propietat similar a la fusta original. Això són transformacions químiques i d'això parlarem avui. Els fenòmens físics són aquelles transformacions que no modifiquen la naturalesa de la substància que està canviant. La física és la ciència que estudia aquests fenòmens físics. Els fenòmens químics són aquells canvis en què es modifica la naturalesa de la substància que està canviant i que originen noves substàncies. La química és la ciència que estudia aquests canvis o transformacions que anomenem reaccions químiques. Una cuina és un petit laboratori, on mitjançant la cocció, les substàncies que formen els aliments es transformen en unes altres. Però, evidentment, hi ha molts més llocs on la mà de l'home provoca canvis químics en benefici propi. A les indústries químiques i farmacèutiques es fabriquen una gran quantitat de productes. Plàstics, detergents, fibres sintètiques, colorants, medicines i altres productes que s'obtenen a través de reaccions químiques. Però, què és una reacció química? Una reacció química és un procés en què unes substàncies inicials, que anomenem reactius, es transformen en unes altres de composició i propietats diferents, anomenades productes. Mireu, aquest estri de cuina s'ha rovellat. Bé, científicament hauríem de dir que s'ha oxidat, perquè l'oxidació és una reacció química del ferro quan entra en contacte amb l'oxigen. En aquest cas, els reactius o substàncies inicials serien el ferro d'aquest utensili i l'oxigen que hi ha a l'aire. I de la reacció d'aquests elements n'hem obtingut un producte. Aquest, l'òxid de ferro. Podríem expressar així la reacció que hi ha hagut en aquest estri. Ferro més oxigen és igual a òxid de ferro. Però hi ha una altra manera més sintètica i universal per expressar les reaccions i, en general, qualsevol expressió química. Són les equacions químiques. L'equació química és la manera més usual de representar una reacció química i ens indica quines substàncies reaccionen, quines es formen i en quina proporció ho fan. A l'esquerra de l'equació s'escriuen les fórmules dels reactius i a la dreta, les dels productes. L'equació que veiem en pantalla ens diu que una molècula de nitrogen, formada per dos àtoms de nitrogen, quan es troba amb tres molècules d'hidrogen, cada una formada per dos àtoms, reacciona i produeix dues molècules d'amoníac, cada una formada per un àtom de nitrogen i tres d'hidrogen. Mireu, he fet un flam. Hi he posat llet, ou, sucre i vainilla.
Però ara no es veu cap d'aquests ingredients. I el resultat té una consistència que ni la llet, ni l'ou, ni el sucre, ni la vainilla no tenen. Guardant les distàncies, el que ha passat amb els ingredients en el procés d'elaboració del flam és semblant al que passa amb els àtoms dels elements quan hi ha una reacció. En el pas de reactius a productes, no es guanya ni es perd cap àtom. Els àtoms que hi havia en els reactius són exactament els mateixos que hi ha en els productes. L'única diferència és que en els reactius els àtoms estaven ordenats d'una manera i en els productes ho estan d'una altra. Una reacció química, per tant, consisteix en una reordenació dels àtoms, que dona lloc a l'obtenció de noves substàncies. La transformació dels reactius en productes en una reacció química es pot explicar en tres etapes. Primer es trenquen els enllaços que mantenen units els àtoms en els reactius. Aquí veiem com es trenquen les molècules de nitrogen i hidrogen. Després, els àtoms, ja deslligats, es reordenen. En aquest cas, cada àtom de nitrogen s'envolta de tres àtoms d'hidrogen. I, finalment, es formen nous enllaços entre els àtoms, ja reordenats, que donen lloc als productes. En aquest cas, l'amoníac. Al llarg de segles d'estudi s'han descobert algunes de les característiques que es compleixen en totes les reaccions químiques. Són el que anomenem lleis químiques, i normalment tenen el nom dels investigadors que van aconseguir demostrar-les. La llei de la conservació de la massa, o llei de Lavoisier, diu que en tota reacció química es conserva la massa. És a dir, la massa de les substàncies que reaccionen, o reactius, és igual a la massa dels productes de la reacció. La llei de les proporcions definides, o llei de Proust, ens diu que quan dos o més elements es combinen per formar un compost, sempre ho fan en una proporció en pes fixa o constant. Per exemple, l'hidrogen i l'oxigen es combinen per formar l'aigua, però sempre ho fan en la mateixa proporció. Per cada gram d'hidrogen, se'n necessiten 8 d'oxigen. Hi ha moltes reaccions químiques que ens afecten directament en la vida quotidiana. Abans hem dit que aquest estri s'havia oxidat. L'oxidació és una de les reaccions més conegudes, perquè és la reacció que fan les substàncies amb l'oxigen. Els metalls reaccionen amb l'oxigen i formen l'òxid del metall. Si escalfem el metall, aconseguirem que la reacció d'oxidació tingui lloc més de pressa. A part dels metalls, hi ha altres substàncies que també s'oxiden. Alguns aliments, com les pomes o les patates pelades, s'enfosqueixen perquè tenen alguna substància que s'oxida i canvia de color. La margarina i altres greixos es tornen rancis perquè s'oxiden amb l'oxigen de l'aire. Per això els productes alimentaris industrials utilitzen conservants, que són precisament antioxidants, per evitar aquesta reacció i endarrerir-ne la data de caducitat. Si en una reacció d'oxidació es desprèn una quantitat important d'energia en forma de calor i s'hi produeix flama, parlem de combustió. En aquestes reaccions, la substància que reacciona amb l'oxigen s'anomena combustible, i diem que crema. No obstant això, de vegades també es parla de combustió en reaccions que no tenen flama, com és el cas dels éssers vius, quan diem que el nostre cos crema els aliments que ingerim per aprofitar-ne l'energia. Però encara hi ha més tipus de reaccions amb les quals ens trobem cada dia. Les reaccions de descomposició són aquelles en què un producte es descompon en els seus elements o en altres compostos o productes més simples. L'alumini, el sodi i el potassi, entre d'altres, s'obtenen a partir dels compostos que els contenen mitjançant una reacció de descomposició. Per exemple, el carbonat de calci que es troba en la natura es descompon industrialment per obtenir-ne òxid de calci, més comunament conegut com a calç. La reacció contrària a la descomposició és la síntesi. En el llenguatge químic, sintetitzar vol dir unir. És a dir, obtenir molècules més complexes a partir d'unes altres de més simples. Això és el que fan les plantes, precisament amb el procés de la fotosíntesi.
La fotosíntesi és una reacció de síntesi de matèria orgànica a partir de matèria inorgànica. Gràcies a aquest procés, els vegetals aconsegueixen convertir l'aigua i el diòxid de carboni en una molècula més complexa, la glucosa. En el procés també es forma oxigen i aigua. Altres reaccions de síntesi química permeten obtenir medicaments, plàstics, detergents, pesticides i altres productes d'ús habitual. Perdoneu-me, però és que alguna de les coses que he cuinat se m'ha posat malament. Tinc acidesa a l'estómac i un gust agre a la boca. Necessito urgentment una reacció de neutralització. En les reaccions de neutralització intervenen dos tipus de reactius, els àcids i les bases, que, tal com indica el nom de la reacció, es neutralitzen mútuament. Els àcids són substàncies solubles en aigua. La majoria reaccionen amb els metalls, amb els quals desprenen hidrogen, i amb els carbonats, amb els quals desprenen diòxid de carboni i es caracteritzen pel sabor agre. Alguns àcids d'ús quotidià són l'àcid acètic, present en el vinagre, o l'àcid cítric, present en les llimones. Però als laboratoris s'utilitzen àcids molt més forts, com l'àcid clorhídric, l'àcid nítric o l'àcid sulfúric. La crema d'estómac, com la que tinc jo, passa quan la vàlvula que separa l'esòfag de l'estómac es relaxa i deixa passar l'àcid clorhídric que produeix l'estómac mateix a l'esòfag. Si el volem alleujar, el que hem de fer és neutralitzar-lo amb una base, com per exemple el bicarbonat sòdic. Les bases són un conjunt molt ampli de substàncies que poden neutralitzar l'acció dels àcids. Les bases solubles en aigua reben el nom d'àlcalis. Algunes bases d'ús domèstic són el lleixiu, l'amoníac, la sosa càustica, però aquestes, evidentment, no les puc fer servir pel mal d'estómac, perquè són bases massa fortes. Cada àcid s'ha de neutralitzar amb la base adequada. La reacció de neutralització és la següent. Un àcid i una base reaccionen i formen un compost de sal i aigua. Els productes de la reacció de neutralització són neutres, és a dir, no tenen ni propietats àcides ni bàsiques. I aquest fet ens és molt útil en diversos casos. Per exemple, la picada d'abella és àcida, i per això, si hi apliquem bicarbonat de sodi o amoníac, que són bases, n'alleugem el dolor. O en el meu cas, l'acidesa d'estómac, l'he alleujat prenent-me una base de bicarbonat. Però com podem distingir un àcid d'una base? El reconeixement dels àcids o de les bases es pot fer mitjançant unes substàncies anomenades indicadors, que canvien de color segons si es troben un àcid o una base. Alguns d'aquests indicadors són pigments de vegetals. Però és més còmode fer servir una escala de pH graduada de l'1 al 14. Les substàncies neutres tenen un pH igual a 7. Els àcids el tenen més petit que 7 i les bases més gran. Per conèixer el pH, es pot utilitzar el paper indicador universal, on les substàncies àcides presenten diverses tonalitats vermelloses i les bàsiques, blaves. Les reaccions químiques no tan sols serveixen per obtenir productes a partir de reactius, sinó que també les podem utilitzar per obtenir energia, com en aquesta reacció del butà amb l'oxigen. En les reaccions químiques, els reactius sempre tenen una energia diferent que els productes, per la qual cosa el pas de reactius a productes sempre va acompanyat de canvis energètics, que poden comportar absorció o despreniment d'energia. Si les reaccions desprenen energia, com per exemple una combustió o una explosió, les anomenem exotèrmiques. I si necessiten energia, és a dir, si n'absorbeixen, com per exemple les reaccions de descomposició, són endotèrmiques.
Igual que a la cuina necessitem saber quant de temps triga a coure's o preparar-se un plat, en els processos de reaccions químiques també és important saber quant de temps es necessita perquè una reacció tingui lloc. Com a la cuina, hi ha processos més lents i altres de més ràpids. Per això cal tenir clar el concepte de velocitat de reacció. Anomenem velocitat de reacció la rapidesa amb què els reactius es transformen en productes en una reacció química. Una reacció química es considera lenta si el temps que tarda a produir-se s'ha d'expressar en unitats superiors al minut. En són exemples l'oxidació del ferro i la formació del petroli. Una reacció química es considera ràpida si el temps que tarda es pot expressar en minuts. En són exemples les combustions. Una reacció química es considera instantània si es produeix en menys d'un minut. Uf! Qui ha de reaccionar instantàniament ara mateix sóc jo, perquè a nosaltres també ens queda menys d'un minut de programa. Espero que aquesta ullada ràpida al món de les reaccions químiques, en definitiva, a la cuina de l'univers, us hagi despertat la curiositat i aprofundiu més en el tema. Jo us espero en el pròxim programa per parlar d'altres matèries igual de sorprenents. Fins aviat. Una reacció química és un procés en el qual unes substàncies inicials que anomenem reactius es transformen en unes altres de composició i propietats diferents, anomenades productes. L'equació química és la manera més usual de representar una reacció química i ens indica quines substàncies reaccionen, quines es formen i en quina proporció ho fan. A l'esquerra de l'equació s'hi escriuen les fórmules dels reactius i a la dreta les dels productes. Una reacció química és una reordenació dels àtoms que dona lloc a l'obtenció de noves substàncies. La transformació dels reactius en productes en una reacció química pot explicar-se en tres etapes. Primer es trenquen els enllaços que mantenen units els àtoms en els reactius. Després, els àtoms, ja deslligats, es reordenen. I finalment es formen nous enllaços entre els àtoms, ja reordenats, que donen lloc als productes. La llei de la conservació de la massa, o llei de Lavoisier, diu que en tota reacció química es conserva la massa. La llei de les proporcions definides, o llei de Proust, ens diu que, quan dos o més elements es combinen per formar un compost, sempre ho fan en una proporció de pes fixa o constant. Quan l'oxigen reacciona amb una altra substància, diem que s'ha produït una oxidació. Si l'oxigen reacciona amb el metall, es forma l'òxid de metall. Alguns aliments, quan s'oxiden, s'enfosqueixen o es fan rancis. Per això, els productes alimentaris industrials fan servir antioxidants per evitar aquesta reacció i endarrerir-ne la data de caducitat. Si en una reacció d'oxidació es desprèn una quantitat important d'energia en forma de calor i s'hi produeix flama, parlem de combustió. En les reaccions de descomposició, un producte es descompon en els seus elements o en altres compostos o productes més simples. La reacció contrària a la descomposició és la síntesi, per la qual s'obtenen molècules més complexes a partir d'unes altres de més simples. La fotosíntesi és una reacció de síntesi de matèria orgànica a partir de matèria inorgànica. Gràcies a aquest procés, els vegetals aconsegueixen convertir l'aigua i el diòxid de carboni en una molècula més complexa, la glucosa. En el procés també es forma oxigen i aigua. En la reacció de neutralització, un àcid i una base reaccionen formant un compost de sal i aigua. En tota reacció química, els reactius tenen una energia diferent de la dels productes, per la qual cosa el pas de reactius a productes sempre va acompanyat de canvis energètics que poden comportar absorció o despreniment d'energia. Si les reaccions desprenen energia, com és el cas de les combustions, les anomenem exotèrmiques. Si absorbeixen energia en forma de calor, direm que són endotèrmiques. Anomenem velocitat de reacció la rapidesa amb què els reactius es transformen en productes en una reacció química. Una reacció química es considera lenta si el temps que triga a produir-se s'ha d'expressar en unitats superiors al minut. En són exemples l'oxidació del ferro i la formació del petroli.
Una reacció química es considera ràpida si el temps que triga es pot expressar en minuts. En són exemples les combustions. Una reacció química es considera instantània si es produeix en menys d'un minut.